Benvinguts i benvingudes al curs de valencià aplicat a la locució professional i al doblatge. Per què un curs de valencià per a professionals de la veu? Al llarg de la meva carrera com a locutor i actor de veu m'he adonat que la pronunciació del valencià s'ha anat relaxant amb el pas del temps als mitjans de comunicació. Bé per desconeixement de l'idioma o bé perquè no s'aplica una varietat estàndard, sinó el dialecte d'una zona determinada o la manera de parlar personal. Què es vol dir en valencià estàndard? Sense entrar en massa detalls, l'expressió oral del llenguatge pot tindre diferents realitzacions, segons el lloc on visques, a qui et dirigisques, perquè no parlem igual si ens adrecem a una persona jove o una gran. Inclús una mateixa persona no parla d'igual manera al llarg de la seva vida ni quan acaba d'alçar-se que quan se'n va a dormir. També hi ha diferents nivells de formalitat, des de la més culta fins a la col·loquial. A la comunitat valenciana es parla valencià de moltes maneres. Hi ha zones on sonoritzen consonants, unes altres on s'ensordixen, a unes zones s'obrin les vocals més que a unes altres. El valencià estàndard tracta d'unificar criteris de pronunciació per obtindre una normativa comuna a tot el territori. Explicat de manera molt simple, s'agafen trets comuns de totes les maneres de parlar de totes les àrees i es crea una parla amb tots ells per a fer-ne una que siga més homogènia. Compte, l'estàndard de qualsevol llengua es pren com a model, però no es parla al carrer, així que no sentiràs el teu veí parlant estàndard. I això passa en tots els idiomes. Per exemple, ningú parla el castellà que sona a la televisió espanyola, ni els alemanys parlen l'alemany dels mitjans de comunicació, ni els anglesos parlen al carrer l'anglès de la BBC. I si no pronuncia l'estàndard com diu la normativa, doncs no passa res, cadascú té la seva manera de pronunciar les paraules. Es recomana pronunciar segons la normativa, però cadascú és lliure de pronunciar com millor li vinga en gana. Qui dictamina quin és el valencià estàndard? En el moment de la gravació d'este vídeo, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és l'òrgan oficial que determina com es parla i com s'ha de parlar. És, per tant, descriptora i prescriptora. D'altra banda, la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, és a dir, la ràdio i la televisió públiques de la Comunitat Valenciana, tenen la voluntat d'erigir-se com a model de la parla estàndard. Aquí es dirigeix esta sèrie de vídeos, principalment a professionals que treballen amb la seva veu com a locutors o actors de veu i que necessiten expressar-se en valencià d'una manera clara. També a aquells interessats en la pronunciació de l'estàndard oral. Hem d'aclarir que això és una sèrie de vídeos de pragmàtica en l'ús del valencià, per tant, no són classes de gramàtica ni de vocabulari, ni serveix per aconseguir cap títol oficial de coneixements de valencià. Està pensat per a aquells que treballem amb el valencià com a llengua oral. I una recomanació, parla el valencià com tu vulguis, però parla'l.